TEI i UNIO, maduració posttranscripcional de l'ARN. En termes generals, el tall i unió de l'ARN és una etapa crucial de la maduració posttranscripcional de l'ARN al nucli eucariota, la qual consisteix en l'eliminació d'introns, que són les regions d'aminoàcids no codificants, que es troben entre els codificants o exons. Aquests exons finalment es traduiran en proteïnes, mentre que els introns seran degradats. La longitud mitjana d'una unitat de transcripció derivada d'una molècula d'ADN humà és d'uns 27.000 parells de nucleòtids. No obstant això, una proteïna de 400 aminoàcids requereix només 1.200 nucleòtids d'ARN per a codificar-la. Això es deu al fet que la seqüència de nucleòtids d'ADN que codifica un polipèptid d'eucariota no sol ser contínua, sinó que està formada per diferents segments de la seqüència original del genoma. Per a fer un transcrit primari a partir d'un gen, l'ARN polimerasa 2 transcriu tant els introns com els exons de l'ADN. Però la molècula d'ARN missatger que entra al citoplasma és una versió reduïda, més curta. En el procés cotranscripcional de tall i eliminació de seqüències que no van a traduir-se a proteïna, els introns es retallen de la molècula mitjançant un complex anomenat de tall unió, format per ribonucleoproteïnes nuclears petites. Aquest complex s'uneix a diverses seqüències curtes de nucleòtids al llarg d'un intró, incloent seqüències clau a cada extrem, cosa que genera uns bucles que aproximen els exons. A continuació, l'intró s'allibera i es degrada ràpidament, i s'uneixen els dos exons que flanquejaven l'intró, formant un ARN missatger que ja està en condicions d'eixir del nucli. Per l'existència d'aquest procés trobem també el tall unió alternatiu, altra possibilitat de maduració de l'ARN que dona lloc a una molècula d'ARN missatger distinta si algun intró és llegit com exó. Això permet que un mateix gen pugui madurar de diverses formes, que vol dir que a partir d'un mateix genoma es poden codificar diverses proteïnes per l'expressió diferencial d'un mateix gen. Per tant, el processat dels ARN missatgers pot considerar-se un mecanisme de regulació de l'expressió gènica a les cèl·lules eucariotes. Una funció important és la resistència a la inanició celular, un dels motius pels quals es deuen haver preservat evolutivament els introns. La presència d'introns en un gen pot facilitar l'evolució de proteïnes noves i potencialment beneficioses com a resultat d'un procés conegut com a barreja d'exons, el qual pot ocórrer en el procés de recombinació genètica. Això és degut a que l'estructura terciària de les proteïnes ve determinada per diversos dominis, els quals són codificats per diferents exons. D'aquesta manera, augmenta la probabilitat de que els introns es creuen entre els exons dels al·lels d'un gen, cosa que podria donar lloc a noves combinacions d'exons i proteïnes, amb una estructura i funcions diferents. D'altra banda, alguns introns s'estabilitzen i romanen associats amb components del complex de tall i unió. La seva deleció és desavantatjosa en condicions saturades i provoca taxes de creixement altes en organismes com llevats. Algunes alteracions a aquest processat de l'ARN també es relacionen amb l'aparició de tumors o malalties genètiques, originades degut a una mutació als llocs de lectura o l'activació d'introns quan no es correspon. Un exemple de malaltia genètica lligada a la maduració dels ARN missatgers és la beta-talassèmia, on l'activació d'introns dona lloc a ARN missatgers amb alteracions a la pauta de lectura que originen proteïnes no funcionals,